Diuen de les primeres edicions que sempre són les millors, però si afegeixes el paratge de la Gran Vall emblanquinat i nevat, arribarà el dia que et podràs alçar, mirar els ulls del teu net i dir-li: fill, jo vaig córrer la primera edició de la Cerdanya Skyline! Una mica l'essència del Pirineu i de la Cerdanya és el fred, la neu, i això avui ho hem trobat. Sí, ha fet, jo crec que fos una cursa realment especial, molt bonica, a més ens ha sortit una mica el sol. Hem trepitjat neu quasi bé tot el rato, la neu es deixava de trepitjar bé, era neu tova, i bueno, per mi dona el toc aquest diferencial que ha sigut espectacular la cursa i m'ha encantat. Avui la neu ha fet que la cursa fos espectacular. L'última baixada, que just he enganxat la noia que anava primera, hem fet una baixada bastant suïcida i... Ens hem anat picant una i l'altra i al final, bueno, he tingut la força aquesta que dic jo que sempre tinc d'esprint final, potser del cross, que vinc de pista, i bueno, he pogut guanyar, estic molt, molt contenta. Després d'un parell de pujades així fortes, bueno, he vist que anava bé i he decidit tirar fort a les pujades, perquè bueno, era on jo podia treure temps. Jo defenso les baixades, però les pujades no. Amb una baixada els he agafat. M'he ficat a davant un rato, la pujada, i a la que s'enfilava una mica tiraven. Però hem arribat a dalt de tot, que hi havia un pam de neu. I ell no ha ni parat, jo i l'Aureli hem parat, ens ha tret un tall que ja no hem pogut recuperar. A més, ell ha aprofitat per fer un canvi de ritme. I res, allà al pla he començat a tibar, m'he girat, he vist que no em seguien, dic: apreta, que no et veguin el pèl i escapa't, que si t'escapes ara no t'atrapen. I sí.